Alzheimer Catalunya Fundació celebrem que les persones majors de 65 anys puguin sortir al carrer, sobretot pensant en els cuidadors i cuidadores de les persones amb Alzheimer, perquè el confinament, tot i ser una mesura amb una bondat preventiva indiscutible, és una limitació molt clara de llibertats bàsiques, com pot ser sortir al carrer, passejar sota els arbres, saludar els coneguts, etc. Per tant, aquesta és una mesura que fa possible gaudir de petites vàlvules de normalitat. En funció de l'estadi de la malaltia, la pressió sobre la persona cuidadora pot arribar a fer-se molt difícil de suportar. Per tant, la possibilitat de sortir de manera esglaonada, de sortir del confinament una estona i afrontar activitats diferents amb un escenari obert i fins i tot mantenir amb prudència i amb distància certs contactes socials és un benefici molt clar per la salut de les persones cuidadores.